Aquestes imatges que estan generades per ser vistes en pantalla, no? Que són imatges molt senzilles, que són imatges que si no existís Facebook o no existís Twitter no existirien, no? Que són suggerències, opinions, estats d'ànim, a vegades són afirmacions, a vegades senzillament és com una nota periodística, és com contemplar la realitat, a vegades prens partida per cosa, a vegades critiques. Hi ha una part de retòrica, o sigui, de com aquestes imatges fas construccions lingüístiques, no? Doncs pots fer ironia, seria explicar el contrari del que en principi sembla que expliquis, és a dir, dius una paraula amb un altre sentit contrari, gairebé totes les figures que s'utilitzen són préstecs del llenguatge verbal, o sigui, són metàfores, metonímies, el que havíem estudiat quan estudiàvem llengua. Aquest format que és ràpid, és visual. I el verbal és important, però el visual també és molt important. Tu quan et poses a explicar aquestes coses, fas un esforç, o sigui, te n'adones que estàs fent una cosa molt sofisticada. O sigui, que sigui sofisticat no vol dir que sigui difícil, no? És una mica com, no sé, com lligar-te les sabates o caminar o anar en bicicleta. Però en realitat tots som consumidors d'imatges, especialment ara en el moment en el que estem. O sigui, nosaltres mateixos hem vist tanta televisió i tenim una cultura visual molt sofisticada i molt desenvolupada. Les que tenen més èxit, és a dir, que a la gent més li agrada, són les de que el rei que se'n va de cacera, caçar elefants, el no sé què, el Rajoy, que... O sigui, l'actualitat aquesta més comentada a les xarxes és el que a la gent més li agrada.